Bona nit. Després de l'èxit de Shakira amb Bizarrap, escoltarem el seu proper single. Ahora sí lo he superado en serio, pero mira que es zorra la niñata esta, pero sí, sí, estoy bien, de verdad, hòsties. Serà el final del TN. Però abans, una bona notícia per a un sector molt concret de la població, perquè 12 dies després de l'inici del 2023, per fi ha nascut el primer català amb 8 cognoms catalans de l'any. Així ho ha fet saber la Federació Autòctona de Catalans Històricament Autèntics, la FACHA. El seu responsable ho ha celebrat a les portes de l'hospital. És un gran dia pel país, perquè avui, a les 10:03, ara sí, ha nascut el primer català de l'any. Català, català, eh? Sense noms raros, de classe mitja alta, segona residència a la Cerdanya i cristià. Que si és practicant o no ens és igual. Que no som radicals nosaltres, eh? Ja m'entens? Des de la FACHA defensen que a la llista dels primers catalans de l'any no hi va haver cap nadó autènticament català. Yusuf, Mohamed, Abdul-Jabbar... Sembla la davantera de Marroc. En canvi, aquest sí que té el nom de ser el primer català. Jordi. No hi ha color, cosa que el fa més català encara. El senyor Saladrigues estava tan emocionat per l'efemèride que ha volgut ser present en el moment del part. Una mica més... Què és, doctor? Doncs sembla que és un nen. Jo m'és igual, vull saber si és català o no. Guaita! Sí que ho és! Mira, ja se li veu la barretina! Senyor, senyor... Això és la placenta. A moda d'agraïment, el senyor Saladrigues ha portat una cistella pel primer català a català. Els fem l'entrega d'un lot de productes per a catalans de veritat. Una bandera amb la creu de Sant Jordi. Un mòbil amb un compte de Twitter per preguntar la nacionalitat de qualsevol delinqüent detingut pels Mossos i un Pantone per quan hagi de fer amiguets a classe. Per cert, el pare on és? El pare? No ho sé. És un donant anònim. Jo vaig decidir ser mare soltera. Un moment. Aquest nen és... Colpidor. I avui ens acomiadem amb imatges de la Vella de Valls. Fins aquí la Vella de Valls. Bona nit.